escolti'm una cosa, vostè ha estat criticada per les mesures d'autoritat que va aplicar als altres països de... Es troba bé? Jo seguiré, eh? Que va aplicar als altres països de la Unió Europea. Se'n penedeix o creu que va fer bé? No, no me'n penedeixo, però sí que me'n penedeixo, perquè hauria d'haver estat molt més duren, molt més duren, molt més zasca. Ostres. M'entens el que vull dir? Hauríem d'haver estalviat molt més, i sobretot en el cas de l'estat espanyol, en el que vostè es troba. Ara mateix hauríem de començar a estalviar en aquest mateix programa. No sé si m'entén, hauríem d'estalviar, hauríem de treure càmeres, col·laboradors, hauríem de treure part de tot el personal d'aquest... aquesta cadena de televisió, perquè gasta massa. Però si estem sota mínims, però si el pressupost de tota la temporada és com mig minut de l'està passant, diguéssim, però si... Scheisse! Una merda com una verda! Escolta'm una cosa, Auria, aquest programa passarà de dir-se de 8 de notícies a 4 de notícies, perquè així estalviem la meitat del programa. No sé si m'entén vostè. Jo no, què faig? Me'n vaig? Sí, tanquem càmeres, tanquem tot. No, vinga, però no sí, anem a publicitat que dona pesatona. Ah, això sí. Mone, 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 això mone, sí. Mone. Un vi que és, em sap greu dir-ho així, però que és la polla. Mira. Què vols dir? Surt un vi al mercat en forma de penis? Què és això? Sí. Què portes aquí? Tinc la foto. No sé si me l'hauran censurat molt. És una ampolla. No sé si me l'hauran censurat. A veure, pots posar-la, la foto de l'ampolla de vi? Veus? Home! És l'ampolla... No, és un vi rosat. En sèrio? Sí. Però això ho fan aquí? No ho saps? Ara t'ho dic on ho fan. Ara t'ho dic. Hi ha una altra foto, eh? Veus? Hi ha una altra foto. Jo crec que no ho fan aquí. T'haig de dir per això que diuen que és un vi espumós, eh? És un vi fresquet. I es diu, mira, aquí t'ho dic, es diu Just the Tipsy. És un vi que es fa a Califòrnia. Putin ha vingut... No, Putin no. M'he equivocat, és que no ho veig. Això tan petit... Josep Maria, això tan petit no, eh? Josep Borrell ha vingut a Moscou per investigar si Putin també està involucrat amb el complot que ha acabat amb la Merkel. Ara ho he entès tot. Ara jo, llegint-ho, he entès la notícia que vinc a donar. Escolta'm un moment, a veure. De quin complot em parles? Home, doncs mira, hi ha la complota de poma, hi ha la complota de tomàquet, no sé, n'hi ha moltes. No, però escolta'm, a veure, el Putin, en tu qui t'ho ha dit, el Putin ha fet un complot per fer caure la Merkel? Doncs es comenta, jo tampoc soc aquí, tampoc tinc les exclusives. Josep Maria, m'ho has dit tu o no m'ho has dit tu? És que clar, al final soc jo la que surt per la tele. Jo acabo fent el ridícul, m'entens? A veure, però el Josep Borrell què hi ha vingut a fer a Moscou? Qui? El Josep Borrell. Ah, no ho sé, ja t'ho he dit. Haurà vingut de vacances a provar l'ensaladilla russa, aquestes coses. Escolta'm una cosa. A veure, a Alemanya no hi ha hagut cap complot del Putin, eh? No? No, hi ha hagut unes eleccions i l'Angela Merkel no es tornava a presentar a la reelecció. Clar. Això ho sabies? Sí. Això és el que ha fet sospitar el govern espanyol. Deien, unes eleccions en un estat presumptament democràtic... Pilles la contradicció? I Bailanos i Gerard Piqué anuncien que creen un Mundial de Globos. Sí, un Mundial de Globos. A veure qui guanya. Més o menys, hi haurà 16 seleccions i jugaran el típic joc que tots hem jugat amb un globus de que no toqui a terra. Sí. Doncs es faran equips i competiran entre seleccions. Sí, això va en sèrio. I hi haurà de tot, hi haurà roda de premsa, bar, hi haurà retransmissions, hi haurà com un mundial de futbol, però que el globus no toqui a terra. Visionaris. No, visionaris no, vull dir que hi ha gent molt xalada al món, però està molt bé. Hi ha idees esperpèntiques que al final acaben sortint bé. Mentre estaves parlant d'això, saps què he imaginat jo? Una cosa que quan jo he petit veia molt circ, que era partits de futbol amb gossos, amb globus. Deixaven anar globus i els gossos petits... I llavors es dedicaven a empènyer els globus cap aquí i cap allà o petar-los directament. Ah, mira, doncs això podria ser el pròxim Mundial, el de l'any que ve. Podem trucar al Piqué, que tenim el seu telèfon segur, i li donem la idea.
s'ha fet viral aquest tuit d'una persona molt influencer que ho explica. Momento en que un caballo recibe una cornada durante el festejo en la Plaza de Toros de Sevilla. Murió anoche en una clínica veterinaria el toro y el caballo. Los únicos que no eligen estar ahí son los que acaban muertos. No és el primer cavall fa pocs dies que ha mort, Xavi. No, no, hem començat a fer una investigació de cavalls morts i ens hem quedat esfereïts. Sí. Sí, clar, nosaltres que no, en principi no som gaire taurins, diguéssim. No, en principi no. És un tema que no... I, hosti, és fotut, eh? Sí. Estem desanimats, avui. Ara obliguen... Ara, des de fa... Des de no sé quin rei va ser que va obligar a posar els cavalls en protecció, perquè era normal que es rebentessin... No, no, però és que, perdona, és que el segon cavall és igual la protecció que li posessin, perquè va morir d'un atac de cor. Sí. Pobre. Sí. Un, en aquest cas, era el remate. Es deia. Remate. Això fa tres setmanes. Va morir... Hi ha molts tuits que parlen del remate, que es veu que era un cavall, diguéssim, un veterà de les places de toros, sí, i que, després de tantes places de toros, el pobre ha tingut un atac de cor... que, vaja, podia estar molt directament relacionat. Potser va veure el torero. Va veure el torero passar i, ah, no puc més. I sí, pobre sí. Cavall. Crec que és moment d'usar el nostre troll de capçalera, Xavi. Per donar una mica d'alegria, és que estem tristos avui. Clar, és que és una notícia. Anem rapidet perquè tenim molt poc temps. Ah, doncs vinga, corre, va, ràpid. Corre. Vinga. Doncs va, canviem l'avió. Sí. No a los mataderos ni al maltrato animal. Taurino. De joven fui banderillero. Amo a mi capote i al bròcoli. Vale, ja la fixo. Per despistar una mica. Ja la fixo. Ja que és un perfil mixte. Sí. Molt bé. I ara el que farem és un retuit amb cita d'aquest tuit on es veia aquesta imatge. Sí. I el nostre ara personatge que s'ha convertit en vegà però defensor del món taurí dirà... Hi ha de tot. El caballo no sufre. Vale. Orgullo siento yo por Máximo que murió en combate en la plaza ante la belleza de este morlaco. Punt. Llavors, aquí hauríem de dir que a ell li agrada... es posa cachondo amb el Montaurí. Vols anar per aquí, eh? Sí. Apostes per aquesta sí. via. Llavors, jo crec que hauríem d'afegir... A veure... Vale. Se me pone morcillo. Home, no! Oh, què vol dir? No, home, no! Clar, perquè al tio li agrada... No, veus? Toni, per què li fas cas? Ahir es va estrenar aquesta cadena, el programa Vuitmaníacs, presentat per Miquel Valls, i com vaig explicar divendres, la primera entrevistada va ser Àngela Dobrowolski. Però atenció, Toni, perquè tinc una teoria. A veure... Crec que l'Aleix, el nostre tècnic de so, també treballa allà. Ah! Perquè allà també fan això de l'efecto bomba que tant m'agrada a mi. Mira el vídeo. A ver, decir de entrada de que esto fue un, esto es un caso de violencia vicaria. ¿Eh? La denuncia que ha puesto mi todavía pareja, todavía esposo, no pareja, es falsa. Igual como es muy habitual y típico de manual en estos casos de violencia vicaria, y el objetivo es la instrumentalización de mis hijos, de lo que yo más quiero en el mundo, como castigo y forma de control. Oh. Es violencia machista. Aleix, sí o no? Eres tu o no? Aleix, digue'ns-ho. Eres tu. Mira, mira l'Aleix. No s'ho esperava, pobre. No és l'Aleix. No hi eres tu, Aleix. No, no. Oh, ha fet un rot i tot. Ens ha enviat un rot per dir que no és ell.